el nostre sindicat ha treballat molt per aquesta pujada del 2%, que no és cap regal, és una qüestió que teníem pendent de recuperar perquè vam patir uns temps en els que ens van llevar prou de salari, entre altres qüestions laborals, i no és una qüestió de que ens pugen el sou perquè sí, sinó que és una qüestió que està ja aprovada amb el Ministeri en compensació, en part de compensació de tot allò que es van arrabassar durant la crisi i que durant aquests anys després tampoc acabem d'assolir del tot. Comissions Obreres és firmant de l'acord de pujades salarials dels darrers 3 anys i, per tant, serem ferms en la lluita per la reversió de les retallades. És un poc el que vos comentava abans. Si després de la crisi del coronavirus entrem en una crisi social, considerarem que s'ha d'afrontar amb mesures de redistribució. Sí, evidentment sí queden paralitzats els terminis administratius per als recursos. Està tot paralitzat, tot el que en quant a lo que són recursos i terminis de qualsevol aspecte amb l'administració ara mateix està pràcticament tot parat i el temps no corre. Tots els terminis, com hem comentat, tots els terminis administratius estan suspesos. Les adjudicacions estan congelades així i en tot el territori estatal. Els departaments de cada centre seran els que tindran que assumir la càrrega docent de teletreball quan hi ha un company o una companya que es posa de baixa. De moment no n'hi ha més que això. Ojalà no fos així, però els mateixos companys tindran que distribuir-se els grups, els horaris dels grups que perden al seu mestre o a la seva mestra. I bé, com se fan els centres abans que arribi la substitució, caldrà funcionar així de moment. El concurs continuarà el seu curs quan acabi l'estat d'alarma. Sabeu que aquestes qüestions que estan encara ahí en l'aire han quedat en un segon pla després d'entrar en l'estat d'alarma i és cert que la Conselleria està atenent a altres qüestions que considerem més prioritàries. Això no vol dir que coses importants com aquestes no tinguin que ser tractades. Aleshores, nosaltres en aquest sentit el que estem demanant també és que el més aviat possible Conselleria establisca una interlocució amb els sindicats, unes meses sectorials via videoconferència o via online, de manera que poden continuar treballant aquestes coses que estan ahí penjades, que estan en meitat de negociació, estan pendents de negociar-se, junt amb, evidentment, tot el que significa l'actualitat educativa i totes les circumstàncies que tenim que anar afrontant en el dia a dia. Nosaltres, com vos he dit, estem demanant a la Conselleria que el més aviat possible només puguen reprenguem les meses de negociació via online i ja està, cap problema. Nosaltres, el sindicat, entre nosaltres i com ara de cara a vosaltres, però també a nivell intern, estem tenint tots els dies diverses reunions virtuals, tant a nivell de permanents de pública com a nivell d'ací de País Valencià, com a nivell estatal i no n'hi ha cap dificultat en aquest sentit. Vos recorde els canals d'informació del sindicat. Sabeu que, a banda de que la nostra afiliació va rebent per correu electrònic i a través de les permanents per WhatsApp i els contactes habituals, tota la informació de manera oberta a tot el professorat i tota la ciutadania, nosaltres donem informació també a través de WhatsApp
També el donem a través del canal de Telegram del sindicat. Teniu que buscar-nos en Telegram perquè ahí anem penjant tot. També sabeu que, bueno, pues el que vos dia tenim Facebook, tenim Instagram, tenim Twitter i evidentment tenim la web per anar penjant sobretot també qüestions que generem nosaltres com a sindicat també.